Ramon Masià, candidat a presidir la Cambra de Comerç de Barcelona, ha visitat la ciutat de Vic aquest dimarts al matí. Una de les propostes de Masià és una descentralització que donaria més autonomia a cambres com la d'Osona, que podria passar a gestionar una part dels recursos que generi. Entenem que la Catalunya interior, la seva capital és Vic. Llavors, doncs, Vic, que té aquesta personalitat tan marcada, doncs, per nosaltres és important començar per aquí, ho farem amb altres delegacions de la Cambra, i la idea és donar un missatge de que volem que Vic deixi de ser una delegació i que sigui una Cambra pròpia. Més de 12.000 empreses que formen part de la Cambra de Comerç de Barcelona són osonenques. Aquesta xifra situa la comarca per sobre d'altres cambres catalanes com les de Tàrrega o Valls. Nosaltres no som partidaris d'eliminar el teixit de cambres, sinó simplement incrementar el número de cambres. Cambres coordinades, no estem parlant mai d'entropia, no estem parlant mai de fer més complicat la gestió. Nosaltres entenem que no és centralització via delegacions versus descentralització. La descentralització sempre és bona, perquè el territori, en aquest cas Osona i altres territoris, com pot ser el Maresme o el Penedès, doncs tenen un número d'empreses superior al de determinades cambres, amb la qual cosa, doncs, més que suprimir cambres, el que volem és augmentar. Amb el plantejament més descentralitzador de Masià, el nombre de cambres passaria de les 13 actuals a 21, que, segons el candidat, haurien d'estar en una perfecta coordinació amb la Cambra Mare, la Cambra de Barcelona.